aquesta instal·lació de ràpel. Especialistes de muntanya dels Mossos d'Esquadra han revisat la via ferrada d'Ulldecona, on un escalador es va accidentar fa uns dies, quedant ferit molt greu, després de caure des d'una alçada de 25 metres. Després de reconstruir l'accident, han determinat que es va produir a causa de les deficiències de la pròpia instal·lació i una incorrecta maniobra d'ancoratge per part de l'escalador. El problema va ser que tenia tots els connectors de seguretat amb aquest bucle i que aquest bucle va saltar. Amb la qual cosa, la recomanació seria que, si veniu a fer la ferrada, tots els remates finals de passamans, intenteu no fer-los servir, intenteu assegurar-vos sempre aquí i fer servir també una mica les instal·lacions intermitges, com poden ser paragols, anelles o si trobeu algun químic. La via restarà tancada fins que no es reparin les deficiències de seguretat observades. El Centre Excursionista d'Ulldecona assegura que tots els finals de passamans es revisaran per millorar la seguretat, però recorda que cal tenir una formació adequada. La via ferrada d'Ulldecona és una ascensió directa al cim de la Torreta, sostre de la Serra del Montsià. De dificultat alta, combina 10 trams equipats i a peu amb ràpels i passos aeris. I les va enganxar amb aquest bucle d'aquí.